mira la meva encantadora caseta de jocs ABC. Ai! Oh, no, la meva caseta ABC ha desaparegut. Ai, Emma, no! Maria, vine aquí! Ho sento molt, Eva. T'ajudaré a trobar totes les bústies de lletres i construir la teva caseta de jocs. D'acord. Oh, veig la lletra A, però com hi arribo? No! No caminis sobre la taula, Eva. He trobat la lletra A. Les lletres. Mema. Emma. Tinc una idea. He trobat les lletres B, C i D. Potser els meus blocs són aquí. Oh! Espera, la meva bústia de lletres és aquí. Ah, aquí està. Aquí està. He trobat les lletres E i F. Oh, aquí estàs. Què passa? Per què es mou? Oh, no va! Para! Tinc una sensació. Comprovem la cistella de la roba. H. G. Comprovem si hi ha alguna caixa dins. Comprovem dins aquesta caixa. Oh, i en veig més. Quatre lletres, tant. No. No, on són les lletres? No és això el que estic buscant. Oh, comprovem la nevera. No. On podrien estar? Oh, mira, les he trobat. Estan just aquí. M. N. O. Lletra Q i una més.
Primer la P... P i Q. Anem a revisar el seient del darrere. O. Sabia que serien aquí. Recollim els blocs, però primer, divertim-nos una mica. Maria, no pots fer això. Surt ara mateix. Perdona, pare, només estava intentant recollir aquests blocs. R. S. T. Oh, anem a revisar dins les canonades. Crec que no hi ha res, però els he trobat aquí. Oh, n'hi ha dos, U i V baixa. He trobat la lletra cinquena. Primer la unitat. Pare, estàs bé? Estava buscant això. Ei, Maria, finalment! Les últimes lletres. B doble. X. Primer la Y. Sí? Visca. Anem a construir la resta de la teva casa ABC. Sí, Maria, crec que falta una lletra. M-M-A-O, sí, la lletra Z. Oh, mira, estava aquí tot el temps. D'acord, acabem això. La meva bonica caseta de jocs. Gràcies, Maria. De res. Oh, no, la nostra bonica caseta de jocs. Són cases màgiques. En necessites moltes perquè creixin. 1. 2. 3. Uau! Ben fet. El poder de la màgia. Les vostres cases s'han fet tan grans. Bona feina, nens. La meva casa és verda. La meva casa és roja. La meva casa és blava. Noies, tinc una idea. Què us sembla si fem el repte de la casa de cartró de 24 hores? A veure, el repte és fàcil. Hem de trobar els nostres mobles de color i decorar les nostres cases. El meu color és el rosa. Deixa, has de decorar la teva casa amb mobles verds. Estafí. Mobles blaus. Però, noies, afanyeu-vos, només hi ha 10 minuts i el temps comença ara. Blau. Estic buscant blau. Emma, mira això. Quina banyera més bonica. Es veu bé, m'agrada. Emma, podria utilitzar això. Quina habitació tan gran? Busquem blau. Veig molt blau. Tant de blau aquí, comencem. Vinga, corre. Uau, una guitarra. Sona bé, agafem-la. Uau, un osset de peluix blau.
És tan bonic i és blau. Maracas. Quants instruments blaus? Stuffy. Saxòfon. M'agrada. Joguines blaves. Genial. Una làmpada blava. Super. Una pilota blava. I també un cotxe blau. Genial. Estic orgullós de tu. Batman blau. I un elefant blau. Ei, nois, sabeu qui és aquest? En Stitch. Aquest lloro també és blau. Aquest és un lloro blau, Lara. Són molt rars. Tens molta sort, Stacy. Quin piruleta més gran, i és del meu color. Stacy, estàs segura que vols menjar-te'l? No, és menjar porqueria. Trobaré alguna cosa millor. Correcte. Nens, el menjar porqueria és molt poc saludable. Us portarem amb nosaltres. Això pot ser útil. Això és molt blau. He d'afanyar-me. Crec que hem recollit prou objectes blaus. Afanyem-nos. Comencem la decoració. Tan suau com una catifa de veritat. Tan acollidor, nois. Us agrada la casa. Agafem l'elefant blau. On hauria de posar aquest cotxe? Ja ho sé. Una pilota per jugar a la casa. Bona idea. Ara toca. Hora de la guitarra. Ara viuràs amb mi. Ara tenim tota una col·lecció de joguines i instruments blaus. Nois, doneu-li un m'agrada al vídeo, si us agrada la casa també. Quantes pilotes! Perfecte! És molt xulo aquí, però he d'afegir alguna cosa. És una cosa molt senzilla de fer. Ara és el meu torn de buscar objectes roses. Això és exactament el que necessito. Genial! Serà una catifa a casa meva. Mireu quantes joguines roses. Quin és el vostre color preferit, nois? Aquesta cosa, rosa, pot ser útil. Doneu un m'agrada a aquest vídeo si us agrada més el rosa que el blau. Tindré l'habitació més bonica. Mireu-me, sóc molt fort. Et puc ajudar. Sí, clar que pots. No hi ha tal cosa com massa rosa. No, altres plans per avui. Oh, pobre, avui no és el teu dia. Comencem a decorar. La manta primer. Ja es veu bé, però falta alguna cosa. Sé què falta. Es veu perfecte, oi? He de trobar alguna cosa verda.
Deixa, ara és el teu torn. Mira quantes coses verdes hi ha. Ulleres verdes. Què en penses? Uau, m'agrada, però no és el que necessito. M'agrada aquesta i me la porto. Uau, un altre monstre, però és verd. És massa pesat. Tinc una idea. Una serp verda. No tinguis por, no és verinosa. Sembla que està somrient. Cocodril. Sí, emportem-nos-el amb nosaltres. Busquem alguna altra cosa verda. Dònut verd. Agafem-lo també. Ho he aconseguit tot en verd. La seguretat primer. D'acord. Hora de decorar. D'acord, comencem per la catifa. És tan suau. És molt acollidor. Uau! Mira com de bonic ha quedat. Vull veure. Aquí dins és una mica fosc. Això és millor. Deixa, tens raó. Ara és molt còmode. I afegiré algunes llums també. Com han quedat de boniques, blaves, roses i verdes. Tens una habitació bonica. O què és això? El que hi ha a dins? Com s'obre aquesta caixa? No ho sé. Sembla que són aquí per una raó. Què són aquells ulls? Oh, sí. Deixa, agafa el teu. Sí, encaixa. D'acord, ara és el teu torn. Sí, encaixa. Mira, les nostres ungles llargues. Què et sembla si connectem les nostres cases? Gran idea. Hola, et sento. D'acord. Agafa el de la Dasha. Hola. Hola, et puc sentir, em sents? Sí. Subscriu-te a Vania Kids. Com estàs? Què tal l'obra d'avui? Us ho esteu passant bé? Sí, ens estem divertint. Hola, Com estàs? estic bé.
Uau! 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 Let's go! Excellent! Great! Wow! Yes! Oh, yes! Decorem totes les cases amb 4 colors. L'Àlex és verd, la Dasha és groga, la Maria és vermella i jo sóc blau. Idea. El teu torn, Àlex. Oh, yes! Nens, veniu, juguem. Oh, yes! Yes! Let's go! Idea. Oh, yes. Oh, yes! Let's go! Oh, yes! Wow! Oh, yes! Pots fer formes. Quina forma vols que faci? Triangle. Yes! Yes! Yeah! Fàcil i ben fàcil. Això és encara més senzill. Si us plau, doneu-li un m'agrada a aquest vídeo. Wow! Excellent! Oh! Tinc gana. Tinc una idea. Faré un momolí de vent amb snacks saludables. Àlex, vine, prova de girar. Wow!
saludable. El meu berenar saludable serà. Quan començaràs a decorar casa teva? Cert, ho havia oblidat completament. Estic tan cansat. Mil·límetre deliciós. Vull llimonada. $1. No tinc diners. Deliciós. Te'n puc tenir una mica, si us plau. $1. Però vaig veure que li vas donar a l'Alex gratis. No tenia diners. Mil·límetre. Deliciós. Ha! Mira, he trobat un paraigua per a tu de color vermell com el teu. Gràcies. Ah, què? Això no és això.